Al començament, la terra estava tota equivocada. Tornar-la més habitable va ser una feinada d'aquelles. Per passar els rius no hi havia ponts. No hi havia camins per pujar a les muntanyes. Que volia seure? No hi havia ni l'ombra d'un tamboret. Que et queies de son? No hi havia llits. Per no punxar-se els peus, no hi havia ni sabates ni botes. Si t'hi veies poc, no trobaves ulleres enlloc. Per fer un partit, no hi havia pilota. Faltava la cassola i el foc per fer bullir els macarrons. I ben mirat, tampoc no hi havia macarrons. No hi havia res de res. 0 sobre 0. I prou. Només hi havia homes, amb 2 braços per treballar, i així, als disbarats més grossos s'hi va poder posar remei. Però queden tantes coses per corregir encara. Arromangueu-vos de mànigues, que hi ha feina per a tothom.